Hola, ¿me escolteu bé? Sí. Bon dia, benvinguts i benvingudes a tots i a totes i molt especialment a xiquets i a les xiquetes de les classes de 5 anys que avui sou els protagonistes. El curs ja s'està acabant i vosaltres heu crescut molt i no només ens referim a l'estatura. Heu après moltíssimes coses, a recitar poesies, a aprendre cançons, a sumar i a restar, a llegir i a escriure paraules, i podríem dir moltes coses més. Però el més important és que heu crescut, perquè heu après a controlar i expressar emocions, a respectar els demés, a compartir experiències, a treballar en equip i entre tots i totes heu creat un vincle preciós d'amistat. Per totes aquestes raons volem reconèixer el vostre esforç i anem a fer entrega d'un diploma a cada un de vosaltres per superar amb èxit l'etapa d'educació infantil. Anem a donar pas a l'entrega de diploma als alumnes de 5 anys A de la classe de la mestra Soraya. Un fort aplaudiment. Soliciten la presencia de Laia Fadela Bouragba Fernández. Un fuerte aplaudimiento. Castro Ramírez. Marco Fernández Uceda. Fuente Santulipe. Amor, hay que estar un poquito embolicas. Asier Crespo Díaz. Ah.
Mohamed. Anaí Hernández Garrido. María Jiménez Campos. Mar Juan Fenoy. Alberto López Baviera. Joel Macías González. Marqués Vacas. Martina Márquez Chávez. Juanma Martínez Sevillano. Fran Fernández Redón. Navarro Paraje. Jefuba Belén Pavón Linares. Nayara Pérez Esteban. Leo Pérez Gómez. Alejandra Vilar Jiménez.
Así tenia el grup de 5 anys A, que ja estan graduats en educació infantil. Un fort aplaudiment! Se preparen los compañeros y compañeras de 5 años B de la clase de la señorita Carmen Gómez. Señorita. Y soliciten la presencia al escenario de Andrea Barbosa Muñoz. Carlos Blanco Coronel. Joel Broseta Rosa. Albors. Enric Carbonell Muñoz. Santiago Contreras Bustamante.
García Hernández. María de Michel de Jesús. Mohamed El Marichi. Alín Joseph Gloriano Zurita. Farida Hani Mohamed Ahmed Esa. Nosi Lee. Mateo Delgado. Ricardo Mondejar Castillo. David Motilla Navarro. Rihamu Baba. Jaime Pardo Vilar. Pedro Parrilla Martínez. Gaizka Trellis López. María Úbeda Ballesteros. Thank you.
Cristina Vilar Jiménez. Cintia Sanón García. Y Itziar Zornoza Hernández. Thank you.
hijo lo miró y a este ratoncito. Sí, thank you.